Ens encanta compartir l'estona amb la Ramona Soler perquè ella és crítica literària, escriptora i, a més, sempre ens porta temes que ens fa reflexionar. Perquè ara, quan baixen les temperatures, no hi ha res millor que manteta, sofà, una llum tènue que ens ajudi a llegir i transportar-nos. Ramona, com estàs? Hola, bona nit. Ja les crispetes, ja a gusto del consumidor. Sí. Per llegir tu necessites una atmosfera especial o qualsevol lloc és interessant per fer-ho i en qualsevol moment? Primer, si estic amb molt soroll, en un bar o el que sigui, em costa una mica, però quan estic dins ja després desconnecto. No hi ha res, És curiós. I ja està. Sí, Però és entrar-hi. És allò que et diuen, ei, tu no sents res? És això, no? I que passa el temps volant. Te n'adones i dius, però com pot ser? Ha passat ja una estona? Quan és bo el llibre. Sí, i de seguida. O llibres que no pots deixar. Sí. Que dius, no, sisplau. Que estàs aquí i estàs pensant, a veure quan arribaré per tornar-lo a agafar. I quan veus que se t'està acabant, dius, no, sisplau, que no s'acabi, que no és una nissaga. Vols saber el final, però que no s'acabi també. Aquests són els bons. Aquests són els interessants. Avui parlarem d'un tema... Avui, ciència-ficció i fantasia. Que és un tema que és molt difícil, crec, però que està poc reconegut. Llavors, hi ha molts noms així tècnics i he buscat els més normals, que tot i així anirem fent, per dir els subgèneres que hi ha, que n'hi ha molts, no? Hi ha les novel·les futuristes, retrofuturistes, postapocalíptiques, distòpiques, ucròniques, espacials, situades al nostre món o en altres mons. Ara comences a desenvolupar-nos una mica els termes, perquè sí, futuristes, molt bé, que ens situen al futur. Després no farem gran cosa més, si vaig per aquí. Però, a més, les que menys coneixem, per exemple, les distòpiques i les ucròniques, que ens hauries d'explicar una mica. Això és com, ara que està de moda, quan va sortir la pel·lícula de Freddie Mercury, és un biopic. Ai, però si tota la vida se l'havia dit autobiografia o biografia, no? I ara biopic. Doncs vinga, ara direm biopic. Això m'havia de portar preparat. L'Elton John també és un biopic. T'ho explicaré la meva manera, que no serà la correcta, no? O tota la vida, tràiler, ara teaser, vinga. Les ucròniques ara n'han sortit unes quantes, que serien com Jo soc el que va matar Franco i aquestes, no? Que seria... És una altra realitat, no? No és la realitat que tenim nosaltres, és com la història que ha passat, però després li troben una realitat com a paral·lela, no? I és una cosa així, és que clar, és el que et dic, t'ho explico de la meva manera, és difícil d'explicar, no? O sigui, és un fet i en comptes d'explicar aquell fet i les conseqüències, expliquen altres conseqüències d'aquell fet, més o menys. Sí, s'acaba d'una altra manera la història, no? Després també n'hi ha alguns que fan com si ja fóssim independents, no? Això també és una ucronia, no? Ha passat d'altres coses que no són... Agafen els fets que han passat i després canvien i són altres, no? Les distopies són... A mi són dels que m'agraden més, les distopies, que seria el mateix món que estem ara i que, per exemple, jo què sé, no? És que, clar, ara no em ve... que és diferent, no? Com les... El cuento de la criada... Estava a punt de dir-te el cuento de la criada, perquè avui, de veritat, després d'escoltar algunes declaracions d'alguna diputada, he pensat, el cuento de la criada, ja el tenim aquí, ja el tenim aquí. Bueno, seria algo així, no? Que és el nostre món tal com està ara i de sobte passen coses i és una altra realitat, no? Seria el contrari d'una utopia, que seria el que ens agradaria, és el que no ens agradaria que passés. Després també tenim, dintre dels subgèneres, el de terror, on hi ha els monstres coneguts, com serien els vampirs, els homes llop, i aquests que ja els tenim més coneguts o altres inventats. Després també hi ha el gènere més gore, més sang i fetge i aquestes coses. A mi aquest no m'agrada. Bueno, el terror tampoc, però si he d'escollir prefereixo terror psicològic que no allò del sexto sentido i coses d'aquestes, de palpitacions, que no el gore amb molta sang i així. Sí. Després també tenim la fantasia amb més màgia, bruixes, la fantasia medieval, la gòtica, èpica... N'hi ha per dar i per vent. Sí. O sigui, quan tu llegeixes un llibre, al final l'has de ficar un segell, no? I dintre d'aquest segell... Jo crec que la novel·la de ciència-ficció és la que té els segells més amb un còctel, perquè agafa realitat, ficció, agafa unes... Jo crec que és el que
I també crec que els escriptors de ciència-ficció és el súmum de la imaginació. Clar, han de ser molt creatius, no? Sí, i també molt coherents, perquè per això crec que està poc valorada, perquè s'inventen uns mons o uns llocs o una distopia i han de ser coherents amb el que s'ha inventat, després no la poden pifiar. En canvi, quan parles d'algo conegut, això ja ho tens, només t'has d'inventar la història que passa aquí i tal. De l'altra manera has d'inventar la història i tot l'entorn i tot això que acompanya. Has de ser com a més poc flexible, no?, dintre de la història. Has de Harry Potter, no? Sí, és un món. Clar, passa la porta i tens allà un altre món, no? Agafes i has d'inventar moltes coses i has de ser... O fins i tot, quan parlem de nissagues tan importants, de gent que fins i tot crea un llenguatge. Sí, també. O un idioma, no? Sí, i aquests que recorden aquest idioma i totes aquestes coses. Això té molt valor. Això té molt valor, jo que tinc aquesta memòria. Bueno, anem una mica... Ara crec que està en auge aquest gènere i que hi ha moltes editorials que hi aposten, en català sobretot, perquè ja és complicat que et publiquin, que et llegeixin en català, és més complicat com sempre que en altres... M'agrada que diguis això, diu que et publiquin i que et llegeixin. Perquè a vegades no sé què és més difícil, que et publiquin o que et llegeixin la teva obra. Tot costa, tot costa. Però ara hi ha moltes editorials que aposten per això, per les novel·les en català, i també editors i autors que aposten per fer activitats, festivals, trobades, que això és molt important per donar visibilitat. Fa ja anys es va crear la Societat Catalana de Ciència-Ficció, que primer era com una secció de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, ja em va a Lleida ja, que volia dir que de Lleida tenim alguns autors que han participat molt activament en aquesta societat, com seria la Rosa Fabregat, que és una senyora, una màquina, és aquesta senyora. A més, deixa'm dir que a part de ser un encant, és d'aquelles persones... A mi, emocionalment, m'agrada trobar-me-la. Sí. Perquè sempre té un detall, alguna cosa per dir-te que et fa sentir millor, no? Fins i tot et fa més bona del que ets. Sí, no, i després... Quan el geni és ella. Que no pare mai, no pare mai, cap aquí, cap allà. Bueno, jo me'n recordo que ens va vindre a conèixer els Assassins de Ponent, que va vindre allà i ja està així, era Sant Jordi, i diu... Una mica atabalada, però volia veure els Assassins de Ponent. Deixa'm dir-te que la setmana passada ens va visitar la Pilar Romera, que també ha fet i ha participat en uns assassins. Ah, val. És que ara ja hi ha molts assassins, No, clar. Això s'ha fet gran, s'ha fet gran. Això va començar amb els de Ponent, però la cosa s'ha fet molt gran. Perfecte. Després també l'Antoni Montner Jordà, que ha estat gairebé 20 anys com a editor de l'editorial Pagès, de la secció de ciència-ficció, i ara ha passat el relleu a Daniel Genís, que és també qui porta la pàgina del Biblionauta. Jo crec que la pàgina de la Societat Catalana de Ciència-Ficció i la del Biblionauta són les referents. Si vols saber alguna cosa de la ciència-ficció, allà trobaràs les activitats, ressenyes de llibres, l'actualitat, no? Aquestes dues pàgines. I després vull ensenyar aquí unes portades de les revistes que són genials, i jo crec que si parlem de la imaginació dels autors, la imaginació dels il·lustradors o de les portades, en la ciència-ficció es poden esplaiar d'una manera bestial. Aquestes revistes són gratuïtes pels socis, que fer-se soci de la Societat Catalana de Ciència-Ficció crec que són 15 euros a l'any, i del Biblionauta la voluntat, hi ha diferents quotes, i és per ajudar a fer aquestes activitats. Pots mirar allà i ajudar amb el que puguis i tens la revista gratuïta. I se fan moltes coses. Ara, fa poc parlarem d'una cosa que s'ha fet, però la setmana que ve, el 23 i el 24, fan la CatCon, que és la Convenció Catalana de Ciència-Ficció, a Vilanova i la Geltrú, que és un dissabte i el diumenge al matí, i fan això, xerrades, després un sopar de gala on es donen els premis Ictineu, que hi ha 6 categories de premis: novel·la en català, novel·la traduïda al català, relats i també il·lustradors. I bueno, se farà ara i després se fa el diumenge al matí la reunió dels socis,
i bueno, es parlen de les activitats i tot això. Està molt bé. Després també una altra de les coses originals que es fan són les tercat. Les tercat són tertúlies en català, es fan un cop al mes i l'original és que cada mes és en un lloc diferent. Pot ser una vegada al Penedès, l'altra vegada a les Garrigues, a l'Urgell, on sigui, no? I cada mes és en un lloc diferent, fan xerrades. Però se sap, amb temps, la gent se pot organitzar. Sí, sí. Bueno, has de mirar les pàgines aquestes que et dic, no? La del Biblionauta o l'altra, i aniran dient allà, i sí, i llavors saps si la tens a prop, també. Clar, ells també fan publicitat perquè hi vagis, i bueno, que és allà a dinar, i xerrades, i són molt divertides i molt xules. I després, perquè es vegi també que comença a estar més actiu, se va fer el primer seminari en llengua catalana a l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, va organitzar el primer seminari sobre els gèneres fantàstics, on aquí veiem uns quants dels que van participar. El coordinador és Ricard Ruiz, que és un crac d'aquests que et dic que es recorda de tot, anècdotes, autors, és una passada. Algun dia l'haurem de convidar i ell sí que t'explicarà bé cada cosa que és i tot, no? Hi havia autors com la Margarida Aritzeta, Víctor García Tur, Marc Pastor, Susana Vallejo, Mònica Batet, Pep Prieto. Hi havia una autora americana, la Rebecca Ronghorst, espero que ho diga bé, que és un privilegi que et vingui una autora que a sobre està premiada i també nominada a altres premis, i va estar encantada, va ficar un tuit agraint l'acolliment i el bé que s'ho havia passat, perquè després també va fer una presentació a Gigamesh, crec, i com a detall donaven l'associació en col·laboració amb l'editorial Mai Més Llibres i el Biblionauta, la pàgina aquesta, donaven un llibret que era un relat, a veure si ens el posa, era un relat que és Benvinguts a la nostra autèntica experiència índia, que també era de la Rebecca Ronghorst, que havia guanyat el Premi Hugo i el Premi Nèbola, i el donaven com a obsequi als participants. La participació estava limitada, hi havia més de 100 persones i tots van tenir el... Tu també hi vaig anar, no? No hi vaig anar, estava convidada, tenia la invitació i bueno... Però no se pot estar a tot arreu, No es pot estar a tot arreu, però el relat ja me'l faré, també. Ja me'l faré perquè tinc moltes ganes de llegir-lo. Després, avui te portaré així per sobre unes quantes novetats, no aprofundirem en cada llibre perquè no acabaríem, i no em dones gaire temps, si estaríem aquí... Estaríem aquí tota la tertúlia ja, eh? Sí, i aniríem després ja a la següent taula. Bé, llavors començaré per Mai Més Llibres, que és l'editorial que ha col·laborat amb aquest relat. És una editorial que aposta molt ara per aquest gènere. Diu que publicarà uns 10 llibres a l'any, que això és genial per una editorial, però pels lectors vas entre aquesta, l'altra i l'altra, vas que no pots. Unes portades fantàstiques també. Ara m'estic llegint El ràster del llamp, que és de la Rebecca Ronghorst també, i estic enganxadíssima. I bueno, aquests són Persona non grata, Els assassins de la Molly Southbourne, El rastre del llamp i La brigada lluminosa. N'hi ha un parell més que crec que o ja estan o acaben de sortir o ja estan a punt, i bueno, serà complicat seguir la pista de tots, perquè ara s'han posat les piles. Ramona, tenim un minut. Posem l'editorial SEC, que veurem 4 més. També, aquí aquesta destacaria que les portades també les veus que són fantàstiques. A mi les portades m'encanten i és realment el que em crida l'atenció d'un llibre. Després ja... Però d'aquesta té tant les portades com a l'interior, hi ha il·lustracions. I aposta per les traduccions i també per autors d'aquí. Tenim un autor de Balaguer també que publica molt i tradueix també per aquesta editorial. Qui és? Edgar Cotes, crec que es diu, no sé si ho accentuo al lloc que toque, i després els dibuixants, molt joves també, tots, i és una aposta molt bona. Aquestes novetats estaran, o algunes no han sortit encara, sortiran per la CatCon. I ja ens les portes aquí com a primícia. Primícia, total. I després Males Herbes, i amb aquesta acabem ja, i així ja veus que va de verd, quan tenen la parada ho tenen allà tot verd. T'he portat també una que és amb altres colors perquè es vegi que no tot ho tenen amb verd, però la majoria va agafar aquesta línia i també aposta molt per autors d'aquí i algunes traduccions inèdites i bueno,
d'aquestes anirem parlant, Un petit resum, com sempre la Ramona ens fa aquí, ens agafa totes les editorials, fa un poti-poti, ens exprimeix tot bé i ens ho explica d'una manera molt didàctica i pedagògica. T'espero el dia 29. Vinga. El dia 29 sí, no? Sí. Què tenim el dia 29, va? El Javi Bosch, que ens ve a presentar el seu darrer llibre, sí. Havia de vindre el dia 18 d'octubre, però degut a la vaga general, doncs va posposar la presentació a la llibreria Caselles a les 7 de la tarda, ja ho sabeu, com sempre, i llavors ho va fixar, clar, com que tenia totes les dates ja fixades, va canviar i llavors ho van posposar fins al dia 29 de novembre, que jo espero i desitjo que m'ajudis a fer l'entrevista. Sí, aquí estarem a veure si ho fem bé. Jo estic al llibre, estic. D'un-i-do, Ja l'he llegit. Tu ja havies fet els deures? Ja havia fet els deures abans. Clar, quan tocava. Hauré de repassar les preguntes a veure. Sí. D'un-i-do, d'un-i-do. Inquietant, diguem-ne, Perquè, clar, quan toques tanta realitat... Hi ha diferents realitats, diferents classes de parelles, i parlarem de tot això. Fins aquí el programa d'avui. Fem una pausa i Santi Roig, amb els convidats de la tertúlia d'aquesta nit.